Anem a demostrar quins són els dos processos diferents per, amb aquests dos processos, trobar exactament la mateixa recta. D'acord? I la que volem és la recta explícita. La primera forma és, com hem fet sempre que hem pogut, amb sistema d'equacions. De forma que, si nosaltres tenim els punts A, 8,1, i el punt B, menys 12,4, el que nosaltres farem serà exactament fer el sistema d'equacions. De forma que recordem que, de normal, els punts, un punt qualsevol nostre, és x, y. Com nosaltres sabem que un punt qualsevol és x, y, el nostre sistema d'equacions seguirà de forma que nosaltres coneixem. Les nostres rectes sempre tenen aquesta forma. Sí, com no coneixem ni la m ni la n, les trobarem a partir dels dos punts. De forma que, si nosaltres tenim el sistema d'equacions, tindrem, per una banda, la recta m per el punt x, a, és a dir, pel 8, més la n, i això a què és igual? Doncs a la y, és a dir, al 1. Això és el primer punt. Anem amb el segon. Igual. Quina és la nostra y? La nostra y és menys 4. Doncs escrivim aquí el menys 4. M per. Quina serà la nostra x? En aquest cas és menys 12. I li afegim el més n. Un cop tenim això, què és el que volem fer? Doncs el que volem és trobar d'alguna manera per poder reescriure això i o bé fer reducció, o bé fer substitució, o bé fer igualació. En aquest cas jo ho faré pel procés de reducció. Com ho he reescrit? Bàsicament el que he fet ha estat això d'aquí ho he multiplicat per menys 1. Per què? Per poder aconseguir tenir aquí de forma directa que la n se m'elimini, perquè tenim aquí una n negativa. Llavors, això, el resultat em dona aquest símbol negatiu. Això ho sumaré i això ho sumaré. De forma que tindré 5 igual a 20. M. Si ara vull deixar sola la m, l'únic que hauré de fer serà m igual a 5 entre 20, que simplificant tenim que m és igual a 1 quart. Ja tenim la m, ara ens falta la n. Agafem qualsevol de les dues rectes i substituïm de forma... Ara ja ho tinc tot aquí substituït. Tenim l'1 és igual a 1 quart per 8 més n. Si això ho resolem, tindrem que 1 és igual a 8 quarts, és a dir, 8 quarts, no deixen de ser 2, més n. I si ara aïllem la n, nosaltres sabem que la n serà menys 1. Per què? Perquè el 2 el passem a l'altra banda, en negatiu, i de forma que n serà igual a 1 menys 2, i 1 menys 2 tots sabem que és menys 1. D'acord? Llavors, com ens quedarà la nostra recta final? Doncs ens quedarà tal que y és igual a 1 quart de x menys 1. I aquesta serà la nostra recta final. Quina és la segona forma? La segona forma és aplicant els vectors. És a dir, si nosaltres tenim A, B, el que hem de fer és aquest vector AB, recordem que serà el nostre punt B menys el punt A, perquè el que volem és mesurar la distància que hi ha. Llavors, per poder mesurar la distància, hem de mirar quantes x i quantes y se'n mou. De forma que, si jo agafo el punt B menys el punt A, el que estic fent és menys 12,4 menys 8,1. Que si ho reescrivim, no deixa de ser menys 12 menys 8 i menys 4 menys 1. Això d'aquí em dona menys 20, menys 5. Nosaltres sabem que l'equació explícita és tal que y igual a mx més n, on la nostra m la podem pensar com b baixa y entre b baixa x, on b baixa y serà el nostre vector calculat en la y
i v baixa x serà el nostre vector calculat en la x. Sí? I després passem a la n, on la n és tal que uv de x y a menys v baixa y x a. I això ho dividirem tot per v baixa x, que és aquesta v baixa x i que és aquestes y. La v baixa x serà el nostre vector quan és x, és a dir, en el menys 20. La y de a, agafem qualsevol dels dos punts, per exemple, anem a centrar-nos en el punt A. Doncs la y a serà aquest 1 d'aquí. Li restarem la v baixa y, és a dir, aquest menys 5, i el multiplicarem per el punt x a, és a dir, per aquest 8 d'aquí. I després tot això, tota aquesta resta i multiplicacions la dividirem entre el vector x, és a dir, entre menys 20. D'acord? Doncs anem a fer els càlculs. Nosaltres sabem, per tant, que la m, què serà? Doncs la m serà tal qual. Agafem el menys 5, agafem el menys 20, i això com a resultat ens dona un quart. Veiem que aquest un quart es correspon perfectament amb el un quart que havíem calculat abans, sí? Perquè això d'aquí és la primera forma que havíem calculat. De moment sí que es correspon. Anem a veure què passa amb la n. Doncs la n el que tindrem serà la v baixa x, si hem dit que ens centrem en el punt A, d'acord? Per tant, la v baixa x sí o sí és menys 20. A la y a serà multiplicada per 1. La v baixa y hem dit que és menys 5 i la x a és 8. I tot això entre què ho dividirem? Doncs tot això ho dividirem entre menys 20. Un cop ja tenim calculada la n, tindrem que el nostre resultat ens quedarà tal que menys 20, menys dona més, i 5 i 8 dona 40. Per tant, ens quedarà menys 20 més 40. Ho reescric per aquí. N és igual a menys 20 més 40. I això ho dividirem entre menys 20. Això d'aquí, al calcular-ho, veiem que 40 menys 20 dona 20 i 20 entre menys 20 dona menys 1, de forma que el nostre resultat ens dona la n menys 1. Veiem que aquesta n menys 1 també es correspon amb la primera forma que havíem calculat. Així doncs, podem concloure que les dues rectes donen y igual a un quart de x menys 1. Que aquest un quart de x menys 1 es pot reescriure de forma que aquesta x queda multiplicada en el numerador. I així ens quedaria d'una altra manera. Les dues formes, recordeu que ens serveixen per poder calcular la recta explícita de la mateixa manera.